A la unitat docent multiprofessional d'atenció familiar i comunitària de Barcelona Ciutat X, un dels nostres punts forts és el tracte amb els residents. Cuidem molt el tracte amb ells, cuidem molt la comunicació i intentem estar sempre molt accessibles i receptius amb qualsevol problema que es trobi algun resident. Per altra banda, també tenim com a punt fort que oferim un gran nombre de cursos teòrico-pràctics i també que tutoritzem un treball de recerca que es fa des del principi fins al final. Un altre punt fort que tenim a la nostra unitat docent és que oferim un itinerari formatiu que té força flexibilitat, donat que oferim rotacions optatives, oferim rotacions externes, perquè oferir una sèrie de formació complementària en funció de les demandes de cada resident i de com vulgui construir el seu itinerari cada resident. I un altre punt fort que tenim a la unitat docent de Barcelona Ciutat X és que tenim un cos de tutors i tutores i de coordinadors docents molt motivats, molt implicats en la docència i que fan un bon acompanyament de la formació dels residents.